Tenim una oportunitat. En el marc de la commemoració del 25N, l'Ajuntament, els Mossos d'Esquadra i també el Centre d'Atenció Primària de la ciutat han fet un balanç sobre la situació d'aquest tipus de violències a Sant Cugat. L'Ajuntament, a través del Servei Municipal d'Informació i Atenció a les Dones, ha atès a 149 dones per violències masclistes durant el 2024, un 6% més respecte a l'any passat. Evidentment, del 2019 al 24 ha augmentat la població i, per tant, diguéssim que hi ha més possibilitats, malauradament, de que hi hagin aquests atacs, aquesta violència de gènere, però insisteixo en la importància de denunciar per poder acompanyar i el treball també que es fa de prevenció per ajudar a que aquests casos es redueixin, que seria la situació ideal, no? Que no haguéssim de fer una roda de premsa com aquesta, que no haguéssim de parlar d'això. Com a dades importants a tenir en compte també és que de la franja de 19 a 45 anys hem atès un total de 76 persones. Per tant, no? També posar sobre la taula aquest manifest d'aquestes situacions de violència masclista entre un col·lectiu de joves de la nostra ciutat. Molt segurament això també fa referència a un treball molt fort de difusió dels serveis del CIAT, que hem treballat des de les àrees d'igualtat i feminismes i també des de l'àrea de joventut. Els Mossos d'Esquadra han rebut 59 denúncies per violència masclista durant aquest 2024, mentre que els CAPs han atès 33 dones que han patit aquesta situació. Enguany, el 2024, tenim 59 víctimes de violència de gènere i 21 violència sexual fora del que seria l'àmbit familiar. Tot i que no m'agrada parlar de perfils, com molt bé ha dit la regidora, no hi ha perfils, no hi ha víctimes amb un perfil determinat. En base a les persones que sí que ens han denunciat a dependències policials, podríem dir que la víctima és una dona nacional, d'edat mitjana, que hi conviu amb el seu agressor, que té fills a càrrec, que treballa, i que la denúncia que més denuncia, la violència que més es denuncia és la violència física. Més enllà de les dades, la directora del CAP de Sant Cugat ha volgut destacar la feina que es fa des dels centres d'atenció primària en quant a prevenció i seguiment. En primer lloc, la detecció, donat que som uns professionals que atenen freqüent i pròximament als pacients, podem crear ambients segurs perquè les dones se sentin segures per poder parlar d'aquesta problemàtica. I després també la prevenció i la conscienciació. Com a treballadors sanitaris hem de capacitar-nos com a agents de canvi i també promoure aquest canvi, no?, per l'eliminació de la violència masclista. En el marc del 25N, l'Ajuntament també ha presentat el protocol de dol contra les violències masclistes aprovat en el ple del mes de novembre. Però que tant de bo aquest protocol sí que sigui un d'aquests protocols que es queda eternament guardat dins d'un calaix, perquè en el moment en què l'haguem o l'haguéssim d'aplicar significaria que ha mort una dona a la nostra ciutat pel simple fet de ser dona, no? Per tant, el que vol fer aquest protocol és endreçar quines són aquestes accions que hauríem de dur a terme en una situació de crisi i emergència, com seria un feminicidi a la nostra ciutat, i per tant no hem fet aquest exercici d'endreçar-ho i estipular-ho. El Servei d'Informació i Atenció a les Dones de l'Ajuntament, el CIAT, ofereix assessorament amb cita prèvia a la Casa Mònaco i està adreçat a dones i noies a partir de 16 anys i també a infants i joves que hagin viscut violència a la família.